Vull una València que siga inclusiva. Vull una València on es respecte la diversitat, perquè la diversitat és la vacuna contra el feixisme. Jo vull una ciutat en places, en jardins, per conviure amb els meus veïns i veïnes. Com a veí del Cabanyal i de València, voldria una ciutat inclusiva per a totes i tots. Jo vull una ciutat amb els seus barris plens de vida. Jo vull una ciutat amb dignitat i justícia social. Vull una ciutat amb plena inclusió de les persones amb diversitat funcional. Quiero una ciudad luchadora y reivindicativa, en la que exista respeto y colaboración entre todos los vecinos. Vull una València de futur per a les nostres filles i fills. Vull una ciutat comunicativa on s'escolti a la gent jove. Jo vull una ciutat d'oportunitats per a tot el món. Vull una ciutat que escolti la seva gent. Vull una ciutat que siga cultura, que promoga cultura. Esta és la ciutat que volem. N'hem fet molt, però en farem més. Ens acompanyes?